Moltes gràcies, secretari. Moltes gràcies a tothom per la vostra assistència, que posa en relleu que la qüestió dels grups d'interès és quelcom d'interès per totes les administracions, pels propis grups i en definitiva per totes les persones que estem al voltant d'aquestes qüestions. En la meva intervenció els proposo de revisar tres grans punts. En primer lloc, crec que mereix la pena explicar breument quins són els antecedents d'aquest registre que ha estat creat pel Decret Llei 1/2017, perquè contribueixen a explicar aquest sistema pel qual s'ha apostat, pel qual hem apostat, convençuts que seria una bona eina per a totes les institucions obligades per llei a disposar d'un grup d'interès i d'un registre de grups d'interès i a la vegada doncs, justifiquen aquesta iniciativa legislativa, de la qual aquest és l'objecte principal de la meva intervenció. Els explicaré, encara que vostès han tingut oportunitat de llegir-lo, quines són, almenys al nostre parer, les seves solucions principals. A continuació, posaré èmfasi a destacar aquelles previsions orientades de forma expressa cap al respecte de l'autonomia de totes les institucions i administracions que formen part d'aquest registre de grups d'interès. Crec que val la pena, com els deia, posar-les en relleu. Som conscients, i amb això ja avanço quina és la solució bàsica, que el canvi que produeix el Decret Llei 1/2017 és que si abans totes les administracions, en sentit ample, i altres institucions estaven obligades a crear i a tenir un registre de grups d'interès propi, aquest Decret Llei el que ha fet, el que hem fet, ha sigut substituir l'obligació de crear-lo per la simple possibilitat de crear-lo. Possibilitat perquè ja n'hi haurà un, el Registre de Grups d'Interès de Catalunya, que podran utilitzar, que poden utilitzar ja totes les administracions i institucions catalanes com a registre propi. Per tant, passem, per dir-ho molt de pressa, d'una situació que ens portava, almenys en teoria, sí. Molt bé. Molt bé. Jo ho feia perquè em sentissin fins al fons, diguéssim. Mirava de parlar. No, ara no. Us comentava que la idea bàsica d'aquest decret llei, com ho haureu pogut veure, era passar d'una situació que ens portava, almenys teòricament, si tots complíem la llei, a la creació de 2 o 3 milers de registres de grups d'interès, un per cada administració, a la situació en què n'existeixi un de caràcter general, sense que això impedeixi, com veurem després, que en puguin existir d'altres. Però aquesta ha sigut, d'alguna forma, la idea bàsica. Si passem d'una situació creada a més per una llei aprovada amb un amplíssim consens pel Parlament de Catalunya que havia previst aquesta solució, érem conscients que havíem de ser el màxim de respectuosos i oferir una solució general, però a la vegada acompanyar-la d'un seguit de mesures que fessin possible servir el respecte necessari a l'autonomia de cada institució. D'acord amb el principi, lògicament, de pluralisme, d'autonomia, d'autogovern i de respecte i lleialtat institucional que jo diria que caracteritza i molt el sistema d'administracions públiques catalana i en particular el desplegament que s'ha fet històricament en aquest país de les qüestions relacionades en l'àmbit de la transparència, també de la qualitat democràtica, abans de l'extracció del cable, de l'administració electrònica, etcètera, etcètera. Aquesta és la idea. I finalment els posaria en relleu quines són les actuacions que tenim previst de seguir a partir d'aquest moment, que estem seguint ja, doncs, per donar-ne tota la informació
a vostès. Arrenco, per tant, amb aquesta història, que és una història breu, és una història de 2 anys. La llei de transparència s'aprova el desembre de 2014, com saben vostès, es posa en vigor el juny del 2015 i, per tant, estem parlant de, encara no, 2 anys de vigència de la regulació de transparència. Una norma molt ambiciosa, com tots vostès saben, que a més incorpora, a diferència de moltes altres regulacions, una regulació pròpia d'aquesta matèria dels grups d'interès. Pionera no únicament a l'Estat espanyol, on ningú més no l'ha regulat, ni l'Estat ni cap altra comunitat autònoma, sinó també pionera a l'àmbit europeu. Existeix, com deuen saber, un registre europeu de grups d'interès de les institucions europees, fins avui de caràcter voluntari, amb unes entre 10 i 11 mil organitzacions inscrites, a punt de transformar-se en un registre de caràcter obligatori, però pràcticament no existeixen altres llocs. Existeix als Estats Units, des de ja fa molts anys, va ser el primer país que ho va instaurar, a Austràlia, a Canadà, i en l'àmbit anglosaxó, però és una realitat poc coneguda entre nosaltres i en l'àmbit europeu, cosa que incrementa aquesta complexitat, fins i tot cultural, a la qual es referia el secretari, que ens exigirà un cert temps en assumir aquesta nova realitat i els avantatges, d'alguna manera, que comporta. Aquesta regulació, com els dic, hi dedica en essència el títol quart de la llei, tots vostès ho saben, i concretament els articles 45 a 53. És on hi ha la regulació centrada en un instrument d'intervenció administrativa concret, que és el registre de grups d'interès. Però aquesta regulació no es queda aquí, sinó que va una mica més enllà, i hem d'afegir d'entrada l'article 55, on dins del títol de bon govern es regula el codi de conducta dels alts càrrecs i concretament la qüestió de les agendes oficials. I quan dic alts càrrecs no em refereixo als alts càrrecs de la Generalitat, que és on sona més aquesta terminologia, sinó que, com saben, la llei defineix molt àmpliament els alts càrrecs, entenent que tota administració té els seus alts càrrecs, dient doncs, quins són en l'àmbit local o en altres institucions. Què ens diu aquí? Que com a norma de conducta o principi ètic, els alts càrrecs, els de totes les administracions, entre altres regles, han de seguir la definició fer transparent la seva agenda oficial, els actes i decisions relacionats amb la gestió dels assumptes públics i afegeix la seva agenda oficial als efectes de la publicitat del registre de grups d'interès. I això és el que ens lliga a la llei de transparència, l'agenda oficial dels alts càrrecs i el personal directiu amb els grups d'interès. Fent, per tant, doncs, que a les agendes reflecteixin sempre aquests contactes establerts, reunions, trobades amb aquests grups d'interès. Però no ens hem de quedar aquí. La llei també hi conté i fa referències en l'apartat sancionador, tant pels alts càrrecs o el personal administratiu com pels grups d'interès. Per aquests darrers, l'incompliment de les seves obligacions, la d'inscripció, pot comportar, o la de no declaració una vegada inscrit, pot sempre són infraccions o molt greus o greus i pot comportar com a sanció la cancel·lació definitiva del registre, cosa que podria impedir l'establiment de contactes successius amb els alts càrrecs o bé la suspensió de la inscripció en el registre. És a dir, ho dic per poca broma, l'incompliment de les normes de grups d'interès està tractada també des d'un punt de vista sancionador, tant pel que fa al personal del servei de l'administració pública com pel que fa als propis grups d'interès. És una regulació, i això n'hem de ser tots molt conscients, és una regulació que és molt ambiciosa. I és molt ambiciosa tant pel concepte de grup d'interès, que és molt ampli, qualsevol organització, persona física o jurídica i fins i tot xarxes no personificades que puguin influir en l'elaboració o aplicació de les polítiques públiques. És ambiciosa en relació amb quines persones contacten, tant si contacten amb alts càrrecs o personal directiu com en principi si contacten amb personal al servei de l'administració. I és molt ambiciosa pel que fa a quina mena de contactes s'han de registrar, que en principi, segons la llei, és qualsevol tipus de contacte o el contacte a través de qualsevol canal. És evident que l'escenari que ens dibuixa la llei de tanta ambició haurà de ser objecte de compliment progressiu, com s'ha fet a l'àmbit de l'administració de la Generalitat, com saben tots vostès, amb el codi de conducta dels alts càrrecs, que de moment ha establert la necessitat de registrar les reunions entre aquelles organitzacions que tenen el caràcter de grup d'interès i les persones que tècnicament tenen la consideració d'alts càrrecs, és a dir, consellers, secretaris generals i sectorials o directors generals en el cas de l'administració de la Generalitat.
El que els vull dir és que no ens podrem quedar aquí, haurem de continuar. I per tant, aquest plantejament que fa la llei és molt ambiciós. I deixi'm que faci un incís. Jo, com a director general de Dret i d'Entitats Jurídiques, com a persona responsable del Departament de Justícia, amb la gestió del registre de grup d'interès fins ara de l'Administració de la Generalitat, a partir d'ara, registre de grup d'interès de Catalunya, els puc donar comptes, els puc donar respostes o assumir responsabilitats per la gestió d'aquest registre. No pel que la llei diu o per la forma com la llei va regular els grups d'interès. Tots nosaltres ens trobem amb una llei que va aprovar, que va fer i va aprovar el Parlament de Catalunya, que té unes solucions que alguns comparteixen i d'altres no, però que des de l'Administració de la Generalitat el que no podem fer és explicar-la o justificar-la. Algú pot dir és que el concepte de grup d'interès és excessivament elevat, és excessivament ampli, i jo li diria potser hi estic d'acord, però és el que té la llei. Si arribem tots a aquesta conclusió, promovem-ne una reforma. El que us vull dir és que tant els que esteu a l'administració local com a l'administració de la Generalitat, com en d'altres institucions públiques, tenim el que tenim. I el que tenim és el marc normatiu del qual es va dotar el Parlament, que fa aquest enfocament de la qüestió. Bé, dit això, em sembla que val la pena fer un repàs del que diu el preàmbul de la llei per veure quin és l'enfocament d'aquesta qüestió. I el preàmbul de la llei, com veuen, diuen que el desenvolupament de l'activitat política i administrativa posa en relleu l'existència de persones i organitzacions que de manera lícita, i aquí ho he remarcat, porten a terme activitats que poden influir en l'elaboració i aplicació de les polítiques públiques. Per què ha remarcat de manera lícita? Doncs, seguint amb el que deia el secretari, perquè entenc que tots hauríem de contribuir o mirar d'entendre i explicar que, encara que un grup d'interès es diu grup d'interès és un lobby, el Parlament ha apostat per un concepte diferent. Lobby té una connotació pejorativa, una càrrega negativa, una idea que sura d'empresa o organització poderosa, econòmicament molt potent, amb interessos fins i tot ocults o inconfessables. I el registre i la regulació que ha fet el legislador català i el registre que ens hem dotat no és això. No és una llista negra, una llista de persones amb les quals cal vigilar, s'ha de tenir en compte. Al contrari, és una llista, a mi m'agrada dir que és una llista blanca, una relació d'organitzacions, d'associacions, d'entitats que ajuden l'administració i les institucions públiques a l'aprofundiment democràtic, a la qualitat democràtica del nostre bon govern de cara a la ciutadania, que ens ajuden a ser transparents, que contribueixen amb aquesta idea de govern obert i de diàleg a posar a la vista de tothom quines són les relacions entre administracions o institucions públiques i entitats privades. Diu la llei, aquesta és una realitat que no es pot evitar, però que sí que es pot fer més transparent, i aquesta és la finalitat de la llei, i per això ho fa pivotar tot sobre un registre de grups d'interès. Això ha passat tota la vida, sempre hi ha hagut organitzacions que han estat a prop dels qui prenen decisions en l'àmbit públic i que els han intentat influir, molt sovint, a fi de bé, no passa res, és així, l'únic que hem de fer és que això es faci amb obert, amb llums i taquígrafs, a la vista de tota la ciutadania, dins del concepte de retiment de comptes. I diu, no els hi llegiré tot, diu, en aquest sentit, la llei crea el registre de grups d'interès amb la finalitat, quina és la finalitat? Donar coneixement públic de les persones que exerceixen activitats d'influència o intermediació. Bàsicament és això, i que se subjectin a un codi de conducta que els porti sempre a mantenir un capteniment ètic i de respecte cap als càrrecs i cap al personal al servei de l'administració. Ni més ni menys que això. Una altra cosa que els puc explicar de l'experiència és que, tot i que el tema aquest dels grups d'interès semblava un tema acotat, que primer ens vam preocupar molt de la publicitat activa, dels portals i després del dret d'accés a la informació pública, a poc que t'hi poses descobreixes que és un autèntic món, amb multiplicitat d'activitats a fer, amb nombrosos dubtes que sorgeixen i també amb molts vessants molt diferents que m'intento transmetre'ls. La llei, dit això, explicitada la seva finalitat, va optar per una solució d'última hora, perquè s'adopten a l'últim darrer moment, d'acord amb la qual diu que l'Administració de la Generalitat, els ens locals i els altres ens subjectes a la llei havien de disposar d'un registre de grups d'interès propi. I fins i tot en un apartat concret d'aquest article diu han d'incorporar en el seu registre de grups d'interès.
però fa un esment que ha tingut molta influència en tota aquesta qüestió. Diu, sens perjudici que l'administració de la Generalitat en faci una gestió centralitzada. Què volia dir això? Jo diria que només ho sap el legislador català, jo encara no ho sé. Què vol dir? La Generalitat en faci una gestió centralitzada dels registres que creem altres amb la nostra autonomia? Perquè ho decideix un dia. Com, jurídicament això com es cuina? Qui eren, en definitiva, qui són, en definitiva, els ens obligats a disposar d'un registre propi? En primer lloc, l'administració de la Generalitat i el seu sector públic. En segon lloc, els ens locals. Això vol dir tots els ajuntaments, tots els consells comarcals, totes les diputacions i tot el seu sector públic. Les administracions independents, per dir-ho de pressa, com ara l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades. Les institucions estatutàries regulades del capítol 5è del títol 2 sobre les institucions de la Generalitat, és a dir, Consell de Garanties Estatutàries, Síndic de Greuges, Sindicatura de Comptes, Consell de l'Audiovisual de Catalunya. Qui més? Els 111 col·legis professionals que hi ha a Catalunya i els seus consells generals i altres corporacions de dret públic, com ara les cambres oficials o com ara les acadèmies. I finalment, les 8 universitats públiques de Catalunya. No són pocs ens. Al contrari, qualsevol institució pública catalana, perquè després la llei afegeix en aquesta llista, a la part final hi afegeix el Parlament de Catalunya, que també se n'ha de dotar d'un, per tant, tota institució pública catalana ha de disposar del seu registre de grups d'interès, que segons la llei ha de ser propi, en principi, amb aquesta previsió una mica tèria que la Generalitat en podia fer la gestió descentralitzada. La Generalitat no va fer això, va optar per una cosa més de major cautela i va dictar un decret, el 171/2015, pel qual creava el seu propi registre de l'administració de la Generalitat. I aquest és el que hem estat gestionant aquest darrer any i mig. Deia que a través d'un encàrrec de gestió es podia fer càrrec de fer de registre de grups d'interès dels ajuntaments, per exemple. Però com molts de vostès sabran, un encàrrec de gestió s'ha de formalitzar a través d'un conveni. Els convenis són bilaterals i a més no permeten dictar resolucions jurídiques, amb la qual cosa el registre de la Generalitat podia assumir la sol·licitud i tot el procés d'inscripció, però la resolució d'inscripció l'hauria d'haver dictat cada un d'aquells ens. Per tant, el meu parer no s'encerta amb la millor tècnica competencial per fer possible aquest encàrrec, aquest treballar per un altre. Això ens va generar una pressió a totes les administracions. Els ens locals estaven neguitosos perquè la Generalitat havia creat un registre només per ella, era una cosa poc racional crear registres per tothom i a la vegada no podíem donar resposta a través de l'encàrrec de gestió. Tots plegats vam començar d'alguna manera a patir perquè érem conscients que era un forat negre de la llei de transparència, que s'estava complint molt bé la resta d'aspectes, però que aquest no sabíem com resoldre'l exactament. Això ho estudiem amb un seguit d'institucions, les que ens reunim dins de la xarxa de governs transparents, amb les diputacions, amb les entitats municipalistes, amb l'Administració Oberta de Catalunya, amb el Departament de Competent en Transparència, amb Justícia, amb Governació, i comencem a dir com ho podem resoldre això. Fem una jornada el juliol passat que li diem, amb tota, em sembla, la raó, el repte institucional dels grups d'interès. Com ens ho hem de fer a Catalunya les institucions per resoldre i complir aquesta qüestió? Com ens ho hem de fer? I en aquesta jornada diem, estem treballant per anar a una solució comuna. I això explica que molts ajuntaments i moltes altres institucions no hagin creat el seu registre, perquè diuen, ja se'n crearà un. Per tant, quan algú deia, home, és que estan incomplint, no estaven incomplint, estaven a l'espera d'una resposta que és la que hem intentat donar de la millor manera que hem sabut a través del Decret Llei 1/2017. No va ser la primera solució, la primera va ser intentar fer un decret. I vam estar negociant i parlant un projecte de decret amb aquestes altres institucions, a veure si vam pensar una solució imaginativa, que cadascú el creï, però el creï dins de la Generalitat i s'hi adhereixi. Però vostès saben, el paper ho aguanta tot, però al final ens semblava que jurídicament, que institucionalment, no era prou fi. No aguantava suficientment aquest sistema d'adhesions. I és per això, com els dic, que s'opta per aquesta altra qüestió. Quan el síndic de Greuges fa el seu primer informe anual de transparència, posa en relleu això, diu, pràcticament ningú ha creat registres. Molts ajuntaments, diu, molts ens locals, m'han explicat que volen complir aquesta obligació a través del registre de la Generalitat. I ens fa un advertiment,
i el vull destacar perquè l'hem transcrit pràcticament de forma literal en el decret llei. Si l'ha llegit, els sonarà. Diu, és una bona solució, la del registre únic o general, però diu, té l'efecte positiu d'alleugerir la càrrega de treball, d'estalviar molts recursos públics, diu, però vigileu que això no dificulti la finalitat de transparència perseguida per la llei. Si ho posem allà amb un totum revolutum, com sabrem qui és el grup d'interès d'aquí? Diu, i per tant, cal que això, si es fa, permeti visualitzar qui és l'interlocutor de cada equip, qui exerceix influència. Com hem gestat aquest decret llei? Com els deia, feia temps que buscàvem una solució comuna i compartida dins de la xarxa de governs transparents, dins d'aquest instrument de col·laboració que impulsem de fa temps al compliment de la llei de transparència. Es posa dins del registre català, dins del registre de la Generalitat, es crea un evolutiu, que he après a dir això, no? un evolutiu, on hi ha una pestanya en totes les administracions, per tant, els ciutadans podran buscar per administració, Ajuntament de Figueres, Consell de Garanties Estatutàries, Universitat Pompeu Fabra, i a la vegada els propis ens locals podran buscar-se ells mateixos i saber quins són els seus grups. Això està creat, és poc conegut encara, però està en funcionament. Quan un grup d'interès es registra, ja pot marcar l'administració a la qual pensa exercir la seva influència. Els explico un matís, també pot marcar una casella que diu totes, perquè ens semblava irracional fer-lo marcar 300 o 700 ens si realment pensava que parlaríem tots ells. Per tant, identificar qui és grup d'interès d'aquí no ho podrem fer o no ho podrem fer només a partir d'aquesta declaració inicial, sinó que ho haurem de fer a través del seguiment de l'activitat d'aquests grups. Quan ens diguin, m'he reunit amb Figueres, m'he reunit amb el Consell, amb el Col·legi d'Advocats, m'he reunit amb la Universitat de Barcelona. Això és el que ens donarà, amb aquestes declaracions periòdiques, el saber qui és de cada qui. N'hem parlat abastament amb el Parlament de Catalunya, amb l'àrea metropolitana de Barcelona, amb l'Ajuntament de Barcelona, en diverses ocasions. Érem conscients que es començaven a crear registres específics. El Parlament ha optat per crear el seu registre amb el qual haurem d'interoperar, cosa que serà prou difícil. Sabem que els ajuntaments de Sant Cugat i de Terrassa i algun altre després, Constantí, fins a 6 ajuntaments, crec, han creat els seus registres, per bé que alguns no funcionaven a la pràctica o d'altres que sí, tenien un nombre molt baix de grups inscrits. 3, 5, a tot estirar. I per això ens va semblar que era urgent donar una solució immediata, perquè si no patia la qualitat democràtica, patien les institucions que no el tenia, patíem una mica tots. Quines són, passant ara sí al decret llei i a les seves solucions principals, aquestes principals determinacions? En primer lloc, es crea el Registre de Grups d'Interès de Catalunya, que substitueix, per tant, a partir d'ara, el Registre de Grups d'Interès de l'Administració de la Generalitat i del seu sector públic. El que existeix avui és el Registre de Grups d'Interès de Catalunya, la gestió del qual s'adscriu a l'Administració de la Generalitat i concretament al Departament de Justícia. Es fa un esforç molt important. Diu, es crea el Registre de Grups d'Interès de Catalunya que actua com a Registre de Grups d'Interès de l'Administració de la Generalitat, dels ens locals i de la resta d'ens obligats. I a l'apartat tercer de l'article únic, és organitzat i gestionat per l'Administració de la Generalitat, i aquí hi ha una primera salvetat, que és la responsable dels actes d'inscriure els grups d'interès, diu, sens perjudici de les potestats de seguiment, fiscalització, control i sanció que puguin correspondre a cada una de les administracions i institucions integrades o que participen d'aquest registre. Aquesta és la primera, lògicament, salvar les facultats que la llei atorga a cada administració per supervisar i, si hi ha cas, fiscalitzar els seus propis grups d'interès. Quines... Si em permeten, aquí les tinc totes les bàsiques. Es mantenen, com no podia ser altrament, s'hagués pogut modificar un instrument amb rang de llei, però s'opta per mantenir aquestes potestats de supervisió i de seguiment. S'estableix l'article únic, apartat segon, que el registre diu s'ha d'organitzar de forma que es pugui tenir coneixement públic dels grups d'interès que actuen davant de cada administració i de les activitats concretes d'influència. Això és advertiment síndic de greuges, com hem vist abans.
es diu no únicament que cada ens local o cada ciutadà pugui accedir al registre de Catalunya i mirar qui influeix a Figueres o a Reus, a Valls o a la Seu d'Urgell, sinó també assumim el compromís com a administració de la Generalitat que cada administració pugui obrir una finestra que interrogui aquesta base de dades única o comuna i li permeti mostrar davant dels seus ciutadans quins són els seus grups d'interès. Cosa en la qual, ara mateix, com els explicaran, estem treballant. No està lògicament encara a punt, perquè la complexitat tecnològica, com es poden imaginar, és important, però el que sí que consta és el compromís i la garantia de donar-hi resposta. Aquesta seria la disposició addicional tercera al primer apartat. Aquí hem de comptar i comptem amb la col·laboració activa de l'AOC per possibilitar aquestes paral·leles i finalment l'opció final, encara que no era clar de preveure-la, però al final s'opta per dir, escolteu, si algú és tan gelós de la seva competència o creu que ho farà més bé i que vol tenir el seu registre de grups d'interès, doncs que el creï. Jo que sé què significa gestionar econòmicament, organitzativament, institucionalment, gestionar, no els hi aconsello, els dic amb tota la sinceritat, no els hi aconsello, però la llei ho deixa obert. Com els he dit, el que fem és canviar l'obligació de crear-lo per la simple possibilitat, amb unes condicions que ens semblen molt racionals en benefici de tothom. Principi d'inscripció única. Si hi ha un registre a Figueres i un altre a Catalunya, si s'inscriu primer en el registre general, l'Ajuntament no li podrà tornar a demanar la inscripció. Haurà de xuclar aquestes dades. Però al revés també. Si s'inscriu primer en un registre de l'ens municipal que l'hagi volgut crear, com així ho farem amb el Parlament, a l'administració de la Generalitat no li podrem demanar una segona inscripció. Aquesta és la condició bàsica, ni alguna altra, lògicament, interoperabilitat, reconeixement recíproc d'actuacions, amb quina idea? Màxima simplificació possible. Deixi'm que torni abans, habilitació de la creació d'altres registres, interoperabilitat amb el Parlament, com els he comentat, previsions concretes sobre la gestió de la informació i la cessió de dades, es poden cedir entre administracions públiques per la competència supervisió dels grups d'interès. I dues últimes coses. Com els he dit, el registre de la Generalitat es crea a través del decret 171/2015, que sempre fa referència a l'administració de la Generalitat i a aquest registre. El decret llei diu que a partir d'aquest moment aquest reglament passa a ser el reglament del registre català i que allà on diu administració de la Generalitat s'entén ens públics obligats a tenir registre. I on diu registre de grups d'interès de l'administració de la Generalitat vol dir registre de grups d'interès de Catalunya. Tenim un text refós amb aquests canvis a la disposició de tothom penjat en el web del Departament de Justícia. És una refós administrativa, però el que els vull dir és el marc legal avui del registre de grups d'interès és d'una banda el decret llei 1/2017, amb el que aquest no regula la resta de previsions de la llei de transparència i a nivell reglamentari aquest decret 171 amb aquests canvis, per dir-ho així, de caràcter terminològic. Vaig acabant. Una pregunta important i que ens han fet de seguida. Què hem de fer per adherir-nos com a ens local, com a col·legi professional, com a institució pública, com a universitat? Què haig de fer per adherir-me al registre de grups d'interès de Catalunya? I la resposta és molt curta. Res. No cal fer res. El registre català, el registre general, es pot emprar com a registre de grup d'interès propi des de l'endemà, des del mateix dia en què entra en vigor el decret llei. Què fa falta aquí? Que cada administració prengui, cada ajuntament, cada consell comarcal, cada institució estatutària, cada administració independent, prengui la decisió de dir a partir d'ara, en aquesta administració, no fem reunions amb persones que d'acord amb la llei de transparència són grups d'interès si aquests no estan registrats o no han sol·licitat el registre en el registre de grups d'interès de Catalunya. Algú ens ha demanat, doneu-nos el model d'això. Hi ha un grup de treball que ja està treballant i que en proposarà un. Nosaltres creiem que no ho havíem de fer, com a Departament de Justícia em refereixo, per respectar l'autonomia de cada ens. Cada ens sabrà quin és l'òrgan competent per prendre aquesta decisió. I si vol començar per l'alcalde i els regidors,
o continuar i afegir els gerents i els directius públics. Si vol posar-hi les reunions o hi vol posar-hi altres qüestions. Si ha de ser una decisió de l'alcalde o del ple. I a més, com heu vist, encara que els ajuntaments són els més afectats, no són els únics que poden, que podeu utilitzar aquest registre. També les universitats, també els col·legis professionals, és a dir, hi ha una gran pluralitat d'institucions. Per tant, des del punt de vista de la Generalitat no cal fer res, cadascú pot prendre la decisió que millor li convingui, la qual cosa no vol dir que cada administració digui doncs jo aprovaré un codi de conducta, com va fer el govern de la Generalitat, codi de conducta dels alts càrrecs, aprovat el 21 de juny del 2016, que diu, fa un pas més enllà de la llei i diu, els alts càrrecs de la Generalitat no es poden reunir amb un grup d'interès si no està prèviament inscrit en el registre o si almenys no ha sol·licitat la seva inscripció. Allà tenen un model qui el vulgui, però es pot optar per una ordenança o per una simple decisió o instrucció comunicada al personal d'aquella institució. Insisteixo, creiem que no havíem de donar una solució o un model, un formulari, perquè cada administració sabrà com fer-ho. No obstant això, dins de la xarxa de governs transparents es treballa amb la idea de facilitar alguna orientació. Com es garantirà la disponibilitat de la informació sobre els grups d'interès? Com cada administració sabrà qui són els seus, per dir-ho d'aquesta manera? Ja ho he tocat, encara que fos ràpidament. D'una banda, quan s'inscriguin en el català, hauran de posar la pestanya a quina és l'administració, quina o quines vol influir. És possible que posi totes, per tant no ho sabrem, i per tant ho sabrem a través del registre d'activitats. A la segona taula els hi explicaran com el Departament Competent en Transparència, conjuntament amb el Departament de Justícia, estem treballant per creuar agendes dels càrrecs i registre d'activitat dels grups d'interès. I fins a quin punt aquest instrument es podrà posar a disposició de totes les institucions que ho desitgin. Altres preguntes són les que vostès poden formular si volen al debat. Respondrem totes aquelles que sapiguem. No tenim resposta a tot, mirarem de tenir-ho. I si no, els hi podem contestar ara, aquí, en aquesta presentació, que tindran disponible a dins del Centre d'Estudis Jurídics després d'aquesta jornada, els hi posem al web del Departament de Justícia, on s'ofereix el màxim d'informació possible, una adreça de correu electrònic on poden formular-hi consultes i uns telèfons. Acabo amb aquesta diapositiva. Comencem l'any 2016, al Departament de Justícia ens mirem quants grups d'interès hi ha inscrits. N'hi havia 8, al cap d'un any pràcticament de funcionament. Al maig n'hi havia 20 i 38 ho havien demanat. Avui, no sé si algú ho ha mirat, en tenim 1.734 inscrits, 127 en procés d'inscripció, en total 1.861. Quan es produeix el canvi? Es produeix el juny del 2016, quan el govern de la Generalitat pren la decisió corporativa d'aprovar un codi de conducta que incorpora un protocol annex 3 de relacions als càrrecs grups d'interès, on es diu no hi ha contactes amb els grups d'interès si no estan prèviament inscrits. Teníem una llei que ho deia molt clarament, teníem un decret que ho deia molt clarament, però fins que l'organització no va dir això ens ho prenem de forma seriosa, amb caràcter general, no es va arribar a fer aquest despegue, per dir-ho així, aquest take-off que avui tenim. La nostra previsió i la nostra esperança és que aquests números creixin molt amb l'utilització per part de totes les institucions catalanes d'aquest nou registre com a registre propi de grups d'interès i, com els he dit, és la nostra voluntat mirar d'esforçar-nos al màxim per preservar d'una banda l'autonomia institucional de cada una d'aquestes institucions i de l'altra la màxima transparència de forma que ens en sortim de poder reflectir clarament davant de la ciutadania qui és grup d'interès d'aquí, qui parla amb qui, que és la finalitat, com els deia, prevista per la llei. Gràcies, disculpeu que crec que m'he allargat una mica i ho deixo aquí.